Irem a fer una rosa, la de Sant Jordi, amb un tovalló també de paper. Aquest paper és de 40 per 40, com més gros poder millor. També es pot fer amb tovallons de roba, però en aquest cas el farem amb paper, tovalló de paper. Doblem en diagonal, un cop tinguem aquest ben quadrat. Bueno, aquest encara si té un marge que no és ben quadrat no passa res. L'anirem doblant ara, un cop hem doblat aquesta diagonal, deixem un tros així aproximadament i anirem pujant, escalonant amunt, anar pujant capes, anar doblant, anar pujant, i fins aquí, que ens quedi un tros per llavors poder fer aquestes fulles finals d'aquí. Bé, ara es tracta de doblegar d'aquí cap allà, tot seguit, ja anem fent molt en rodó, anar girant, cap amunt, i anar cargolant. Ho anem travessant tot, podeu deixar més apretada, menys apretada, això és igual. Anem cargolant, tenim un canaló, ja es va formant la rosa, i quan estem aquí aproximadament, aquest tros l'hem d'amagar, ara el giro, l'amagarem, ho doblo així una mica amunt, i l'amagarem aquí dintre d'aquesta butxaca. Aprofito a vegades amb el mateix pal per buscar el fet de poder-ho posar aquí dintre. Si no ho podeu amb les ungles, a veure, deixem-ho provar. Faig per la banda de darrere, i així no faré malbé el paper. Ho veieu? Anem amagant una mica aquella punta perquè ens quedi aquí dintre ben trebadet. Aquestes dues fulles, vigilant molt de no estripar el paper. Hi ha paper més bo, de vegades de tovallons d'aquells més. Veieu? Hem posat una mica, una i una per banda. I en principi ja tindríem la rosa acabada. Veieu? Llavors podeu fer molt de compte al forat per passar cap avall i per aquí molt de cuidado, perquè si no es pot desfer la rosa, I ens quedaria aproximadament així. Jo hi he posat amb els pals aquests de pinxo, n'he forrat un en verd i ara faria falta que vosaltres mateixos també poguéssiu fer les vostres fulles o el que sigui, encara que fos retallades o en color verd, i podríeu acabar la rosa. Espero que també us hagi agradat.